aquest magnífic edifici i aquestes finestres donaren llum i espai al renaixement de la vila de Llíria. Una vila real, amb representació a la mateixa cort, regida pels furs, poderosa, autònoma. Nosaltres, els jurats, representàrem a la vila de Llíria, un poble amb futur, orgullós. L'esplendor dels nostres dies encara perdura als fonaments de Cala Vila. Vols conèixer la meua, la teua història?